Anem a aprendre a controlar una placa Arduino a través del nostre dispositiu mòbil i a través del port sèrie, del cable USB, perquè ens entenguem. Llavors, el primer que hem de fer, d'exemple agafarem un LED en el pin 13 i farem que s'encegui i s'apagui a través del port sèrie. El primer que hem de fer és crear el programa per gravar el programa Arduino, per gravar la placa. Llavors aquí teniu el codi que nosaltres utilitzarem, anem-lo a comentar, això és el líder Arduino. Llavors dintre de la funció setup fem dues coses. Primer obrim el port de comunicacions a una velocitat de 9600 i després configurem el pin 13 com un pin de sortida. Ja dins de la funció loop el que fem és, primer creem una variable char de tipus char, que li podem dir dada, que el que farà és aquesta variable llegirà la informació que li arribi del port sèrie. Si nosaltres entrem de dada al número 1, quan nosaltres escrivim 1, com que és una variable char, recordem que l'hem de posar dins de cometes simples. El que farem és, si el LED està encès, fixeu-vos, si digital red, el pin 13 està encès, el que farem és que l'apagarem. En cas contrari, l'encendrem. Per això, si us hi fixeu, digital white, en l'if posem que l'apaguem i en cas contrari voldria dir que està apagat, el que farem és que l'encendrem. I posarem un delay i llesto, ja tindríem el codi. Això seria el primer que hauríem de fer, verificar-lo i gravar la placa. Bé, ja tindríem aquí el programa fet i llavors ara el que hauríem de fer és posar en el pin 13 un LED. Recordem que si el posem en el pin 13 no cal que posem una resistència, però si nosaltres no haguéssim programat el pin 13 necessitaríem una resistència. Però en el cas d'aquest pin, com que la placa porta una resistència interna, doncs no ens caldrà. Llavors aquí hem posat el pin en el pin... Hem posat el LED en el pin 13. I aquí teniu obert el monitor en sèrie. Si ara nosaltres ja hem gravat la placa amb el nostre codi, llavors si ara nosaltres escrivim 1 i enviem, veurem que el LED s'encén. Si tornem a escriure 1, veurem, com que està encès, llavors el LED s'apaga i així veiem com funciona el codi. Ara ja tenim la placa programada i l'estem controlant a través del port que està connectat al nostre ordinador. Ara anem a fer una aplicació per mòbil per connectar la placa al nostre dispositiu mòbil. Per això ara anirem a treballar amb App Inventor. Bé, ja he obert App Inventor, llavors el disseny el farem molt senzillet. 3 botons, un que es dirà el botó connectar, el botó LED per connectar i desconnectar la comunicació en sèrie, un botó LED, que cada cop que el cliquem el LED s'encendrà i s'apagarà, i el botó de sortir. Llavors necessitarem un component no visible, que és el component serial. El trobareu aquí a l'apartat de connectivitat, aquest, que diu serial. L'arrossegueu i seria el component no visible. L'únic que necessitem configurar és comprovar que la velocitat sigui 9600 i llestos. Ja tindríem el disseny. Llavors, de cara a la programació, si anem a la programació, el que farem és que quan s'inicialitzi la nostra aplicació, s'obri la comunicació en sèrie, la inicialitzem. Quan fem clic al botó connectar, que es connecti la comunicació, quan fem clic al botó connectar, que es connecti la comunicació, però si ja està connectada, que es desconnecti. Llavors, per poder fer això, necessitarem un if amb un else. Llavors, d'operadors agafarem l'igual i direm que del botó connectar, si nosaltres veiem que el text del botó connectar hi posa connectar, llavors el que farem és obrir la comunicació, aquí a Serial, Open, com que ens falta un connector, ho trobarem a la categoria de control. Això passa poc, però passa, que no coincideix amb la formeta, i necessitem això. I després el que farem és que del botó connectar, ara farem que
apareixi el text desconnectar. Si no posa connectar, voldrà dir que posa desconnectar i per tant el que farem és que desconnectarem la comunicació, tancarem i farem que digui que posi el text, posi ara connectar. I ja el tindríem programat, el botó connectar. Com programarem el botó LED? El botó LED és molt fàcil, cada cop que el cliquem canviï de la dada del número 1. Recordeu que havíem el print serial, la dada enviarà la dada al número 1. I així l'Arduino cada cop que veu l'1 l'hem de fer com un text, perquè havíem creat una variable de text. A la dada, recordeu que quan he fet l'IDE Arduino era un chart. Llavors, entre cometes, enviarem 1 cada cop que el cliquem. I després el botó sortir, quan fem clic al botó sortir, haurà de fer dues coses. Haurà de desconnectar, l'aprofito que ja el tinc aquí, haurà de desconnectar el port sèrie i sortir de l'aplicació. Anem a control i sortir de l'aplicació. Llavors, ara ens descarregaríem aquesta aplicació en el mòbil i ara aquí tinc la càmera preparada, on ja tinc la placa Arduino connectada amb sèrie en un mòbil on jo he baixat l'aplicació. Ja tinc l'aplicació en marxa. La poso aquí, a veure si es veu bé. Llavors es veuria així. Primer connectaríem l'aplicació. Veieu que posa desconnectar. Llavors, si clico, s'encén el LED. Si clico el botó LED, s'encén. Si torno a clicar, s'apaga. El mateix que abans fèiem amb la consola de comunicació de l'IDE Arduino, ara ho estem fent amb una aplicació que hem creat nosaltres. Ho tenim aquí connectat en sèrie. D'acord? Vinga.